Per cert, tu fumes? No, i no he fumat mai. Quin mal exemple, no? Mai, tot i que anava per casa amb cigarretes perquè era el més normal. Sí, la meva mare tenia bols de vidre plens de cigarretes i jo anava per allà. Ja, la teva àvia la vas conèixer? No, l'àvia per part de mare, No. Sí, per part... No. No, perquè... Eren molt joves. Això perquè regentava, tenien l'estanc, jo la recordo, però va morir molt jove. Però és que la teva mare també va morir jove. Sí. Pobre, quan es va jubilar, que ja la vida se li tirava... Sí, 2 anys després. Sí. Però és curiós, perquè la teva mare sí que fumava. Molt, i el meu pare i la meva germana. Sí. La Mar fuma. I tu no, està bé això. Zero. Jo bec vi. O sigui, jo no ho nego, però... Havies despatxat alguna vegada? Sí, moltes vegades. Superdivertit. A la teva època, què és el que més... Quin tabac més es venia? Home, jo penso que Marlboro, Winston i molt de Ducados. Ducados, el negre. O Ducados, el negre es venia molt. El Rex es venia? Sí. Jo havia despatxat sempre, a mi m'agrada molt. De fet, una mica aquest tarannà meu, jo crec que jo soc filla d'estanquera. Sí. De saber gestionar la gent, a més allà passaven coses, la gent venia, t'explicava la vida, una mica suposo com aquí, però la gent robava i sabies gestionar el conflicte, la gent, saps? Vull dir, aquestes coses, no sé. Sí. Hi ha una cosa curiosa, has dit que eres molt amiga de l'Ignasi Tio. Que era regidor socialista, que el teu pare també ho va ser, el regidor socialista. Correcte, ell va ser del 87. Va ser dels primers de l'època d'en Quim Nadal. Però tu, en canvi, vas ser regidora... Convergent. Convergent. Sí. Això com... Això com va anar... No, vull dir, que fa gràcia, sí. Vull dir que tu també has sigut regidora, però en canvi del teu millor amic... El que passa que jo he sigut regidora amb en Carles Puigdemont, que ja me va plantejar un projecte diferent, amb llista nova que no venia ni del partit, vull dir, perquè clar, la història és aquesta. Però jo vinc d'un entorn, que el meu pare va ser regidor el 87, que és un altre moment, i és recuperació de la democràcia, i jo el que sí vaig viure és que els que eren regidors, tot i de ser partits diferents, es portaven molt bé i eren molt amics, i realment com treballaven molt amb un objectiu compartit, que era aquest salt que després va fer la ciutat. I realment es van fer molt amics, hi havia alguns regidors socialistes, amb la Núria Arnay, ja eren amics de l'institut, però després aquí s'hi va afegir en Jami Matamala, van ser molt amics també amb en Quim amb l'Emília Ayats, i tot aquest equip, aquest grup de gent, celebràvem els Sant Joans, els caps d'anys, anàvem a esquiar junts, anàvem de viatge, i jo vaig viure molt sempre aquest grup de gent que venia de partits diferents, i ho vaig viure com amb molta naturalitat. I de fet jo en Carles Puigdemont el conec, jo no me'n recordo, però ell em va conèixer quan jo tenia 14 o 15 anys en una festa d'aquestes. I al cap dels anys, perquè jo estic molts anys a Barcelona, me'n vaig anar un any a Mèxic, vaig estar un any treballant a la Riviera Maya, quan torno cap aquí, m'implanto aquí per seguir treballant pel món dels hotels, i és en aquella etapa que en Carles Puigdemont es veu en la situació de que li demanen que sigui candidat, també de manera accidental, a l'alcaldia de Girona. I quan ell diu que sí, accepta, jo crec que posa una condició, que és que pugui agafar gent que no vingui ben bé de l'entorn convergent, i ja fa una llista d'aquestes rares i fitxa la filla d'un exregidor socialista, no? I de fet el titular va ser aquest, no? O sigui, es fitxa la filla d'un regidor socialista. I de fet, primer, ho va parlar amb en Jami Matamala va anar a parlar amb el meu pare, li va demanar com a autorització al meu pare si me podien proposar, i el meu pare va dir que foti el que vulgui. I jo vaig dir que sí perquè em va semblar interessant el projecte, em va fer com una entrevista de feina al final, en Carles Puigdemont. Em va parlar de temes, jo li vaig explicar com ho veia i què pensava, i la veritat és que li vaig dir, si m'hi poso, almenys posa'm un número per sortir, no? I em va posar el número 4 i vaig estar primer 4 anys a l'oposició, del 2007 al 2011. De fet, el meu pare és del 87 i jo del 2007. I el meu pare va ser regidor de Turisme i Comerç, i jo també. Perdó, una altra època que, tal com has dit, com que tot estava per fer, teníem molt bon rotllo. En canvi, amb la teva època ja no tant. No. Hi havia mal rotllo. I després pitjor. Sí, no mal rotllo, però sí que s'ha anat com tensionant i distanciant, jo crec que els grups. De fet, ara no sé si ho fan, perquè ja no hi soc,
però es feien sopars de fires que es van deixar de fer, o després dels plens es feien sopars que a poc s'ha deixat de fer, no? A la teva època també ja es feien sopars? Al principi es feien i després es van deixar de fer. Per tant, sí que jo crec que s'ha anat tensionant, que aquesta sentiment de pertinença, no?, d'un ple que treballa per una ciutat, perquè al final jo crec que això s'ha perdut. Com plegues tu de l'Ajuntament? Bueno, jo plego de l'Ajuntament perquè el 2015, o sigui, jo vaig ser regidora primer a l'oposició, després faig 4 anys de govern, i el 2015, que jo sempre m'havia compromès amb en Carles Puigdemont 8 anys. I d'entrada, doncs, jo vaig entendre que eren els 8 anys de govern, no? I el 2015, quan en Carles Puigdemont em proposa continuar igual, i jo era regidora i senadora. Jo estava entre Girona i senadora. I de fet el pare de les meves nenes és un diputat del PP, veig que no estàs prou informat. Un diputat del PP... D'on? D'aquí Girona? No, ell és nascut a Madrid, però de la circumscripció de Canàries. I viu aquí o...? Viu a Madrid. No. Res, no, estem separats i per tant ve a veure les nenes 4 dies al mes i ja està. Però clar, havia de continuar, ell em va dir igual, senadora i regidora. I clar, jo a més havia de ser mare just el 2015, al mes de juny. I jo li vaig dir, Carles, jo no puc continuar igual, tindré una nena, no podré anar amunt i avall així. I li vaig dir Girona o Madrid, pensant-me que diria Madrid, que allà hi ha el pare de les criatures, no? Doncs em va dir, doncs et vull a Girona. I jo li vaig dir, doncs jo em vaig comprometre als 8 anys i faré 8 anys. I com que va veure que li deia que sí, doncs després em va dir, escolta'm, per què no fem una cosa? Tu com a regidora has portat la fira i l'auditori, perquè no hi havia direcció, veníem de la crisi econòmica, la Cambra de Comerç m'està demanant que et posi de directora a la fira, per què no te'n vas a la fira i des d'allà ell es va quedar les competències de turisme i de comerç, de turisme i de cultura, i va dir des d'allà, per què no muntem com un patronat que pugui gestionar els equipaments aquests i a més els esdeveniments turístics i culturals. I per tant, era com fer de regidor des de fora. I jo li vaig dir que sí. Vaig dir, deixa'm fer la baixa de maternitat, que són 4 mesos, juny, juliol, agost i setembre, acabem novembre i desembre al Senat, que s'acaba la legislatura, fem net, i jo començo, si vols, el mes de gener del 2016. I perfecte, doncs tornant de Nadal, t'incorpores. I vaig dir, bueno, doncs el 7 de gener, com és un divendres i és tonto, vinc, fem la reunió de regidors normal, jo vinc a la reunió, i així ja el dilluns arrenquem normal. I jo vaig anar el dia 7 de gener a l'última reunió de grup en el que en Carles Puigdemont lidera com a alcalde, perquè l'endemà, que era dissabte, comença a sortir a la premsa que sembla que serà president, i el diumenge. O sigui que... I de l'Ars te'n vas cap a Mèxic? No, jo primer estic a l'Hotel Ars, que l'Hotel Ars és un hotel en el món del turisme o de la gestió turística molt reconegut a nivell internacional, perquè és d'una cadena americana que rep molts premis de gestió, d'excel·lència en la gestió empresarial. Jo estic aproximadament un any i pico a l'Hotel Ars i després em fitxa Sol Melià, que el que feia era analitzar els processos a través de diversos indicadors perquè aquests processos sempre es poguessin millorar. Era un hotel que analitzava, sense en aquell moment tecnologia, o massa tecnologia, analitzava molt, intentava identificar molt quines eren les preferències i el comportament dels clients per tenir la informació, analitzar-la i poder-te anticipar a les necessitats dels clients. És a dir, si tu veus que entra per la recepció d'un hotel una persona que llegeix La Vanguardia, ens feien anotar o anotaven en un paper de preferències aquesta informació i a partir de l'endemà aquell senyor tenia La Vanguardia cada dia a la seva habitació. Fantàstic. I per tant, sense costar-te massa res, tu anaves personalitzant el producte a les preferències del client. I era realment un hotel on el client tenia la sensació que et descobrien abans de tu donar les pistes. I tot això al 98, que pràcticament encara no teníem correus electrònics, per dir-ho d'alguna manera. I per tant, com que era un model molt bo i que les cadenes hoteleres volien imitar, a mi em va fitxar Sol Melià. I vaig estar treballant uns 4 anys a Sol Melià, en una oficina corporativa que tenien a Barcelona,
on des d'allà intentàvem implantar tots aquests processos copiats en els hotels d'arreu d'Espanya, diguéssim. I després d'aquesta etapa de 4 anys a Sol Meliá em va fitxar una companyia que es deia Occidental Hoteles, que tenia la majoria d'hotels al Carib i que hi acabava d'entrar una participació important de la Caixa i que fusionaven bàsicament diverses companyies hoteleres, Allegro Resorts amb Occidental, i a mi me'n van enviar allà a crear una mica els protocols de treball i els processos de treball dels hotels de luxe. I vaig estar aproximadament un any visquent a Playa del Carmen, a Quintana Roo. En aquell moment hi havia hotels, barraques, que els treballadors venien d'aquestes barraques, que els havíem de formar i els havíem d'ensenyar a fer llits perquè ells dormien amb hamaques, i que per tant hi havia un supermercat únic per subministrar productes a la població d'aquell poble, d'aquell municipi, i la resta eren grans hotels. Pensa que jo faig un 41 de peu, i la Maite Ibodosa, la meva mare, m'enviava sabates perquè jo no en trobava allà. Allà no n'hi havia de 41? No, perquè tots són molt baixets i, per tant, va ser tota una experiència i després vaig tornar. Jo tampoc em veia visquent molt més allà, vam participar en diversos premis, vaig assumir l'encàrrec que em van fer, quan l'encàrrec va estar fet jo vaig tornar. I allà tampoc era directora o de també mirar... Són departaments que donen suport a la direcció, és a dir, no un departament concret, no era ni recepció ni... I vivies en l'hotel? I jo vivia a l'hotel, la majoria de treballadors vivien en poblados, que en deien ells, edificis que els propis hotels construïen per tenir els treballadors allà ubicats, i després hi havia un altre col·lectiu de treballadors, els càrrecs mitjos i més alts, que vivíem a l'hotel. Per tant, realment també se't feia una mica intens perquè vivies tots els dies a la setmana, 24 hores allà tancat. Per tant, vas tenir poc temps de conèixer una mica Mèxic. Sí, vaig conèixer l'entorn i després abans de marxar, evidentment, me'n vaig anar a Ciutat de Mèxic, vaig voltar una mica, però em va agradar, va ser una experiència molt interessant, també la gestió dels recursos humans allà és diferent. També vaig poder viure l'experiència d'un hotel vacacional que és diferent als hotels urbans, que són els hotels de ciutat. Bé, va ser interessant. I després, jo quan vaig tornar de Mèxic, em vaig instal·lar a Girona, vaig decidir des d'aquí muntar-me com a freelance. Anaves de freelance? Anava de freelance i jo treballava per hotels de tot el món. Vaig continuar treballant per hotels de tot el món. I viatjaves molt, doncs? I viatjava molt. I de fet, quan en Carles Puigdemont em va fitxar i en aquella etapa d'estar a l'oposició, doncs jo continuava fent la meva feina. Doncs a vegades, igual fèiem reunió el dilluns aquí i jo els deia demà agafo un avió quan a l'aeroport de Girona sortia la connexió fins a Madrid i feia Girona-Madrid, Madrid-Punta Cana, me n'anava 3 dies a Dominicana i després el divendres tornava a ser aquí amb una altra reunió de grup, del grup de Convergència i Unió, que estàvem a l'oposició. I clar, ells al·lucinaven una mica perquè jo anava i tornava amb una facilitat que ara no podria perquè l'edat ja no m'ho aguantaria. Però bueno, va ser una etapa molt xula i va ser al final de... Perdona, i vivies sola aquí a Girona, en un pis? Sí, tenia un company, però... No vivies a casa teva? No, jo ja vivia aquí a la plaça Independència. Jo era poder l'inici d'aquesta etapa que tenen ara tots els joves, que entre que van estudiar fora i que després ja fan feines a qualsevol lloc del món, jo penso que... Però ara podés viatjar amb ells, en el sentit també és veritat que ara amb la pandèmia ha canviat. Ho han reduït molt, això, vull dir que no... Potser ara no hauries estat, faries més connexions i totes aquestes coses. Jo sóc aquella etapa de gent que encara tenim feines que ens duren força, perquè ara duren molt poc, canvien molt, i que sí que vam tenir la sort de poder començar a voltar una mica. Com és que viatjant tant, ajuntament, allò sigui, a veure, t'emboliques a ser senadora? Doncs mira, jo recordo perfectament estar al despatx un dia, hi havia hagut ja les eleccions autonòmiques, i això estem parlant del 2010, finals del 2010. Nosaltres aquí a Girona ja vèiem o ja intuïem que en aquesta ocasió a les municipals possiblement hi havia ja un canvi de tendència i que per tant ara ja era possible que en Carles Puigdemont acabés sent l'alcalde. I
es celebren les eleccions autonòmiques i en Mas guanya les eleccions i sembla que finalment pot ser president de la Generalitat. El territori de Girona aporta molts vots i en aquell procés de dies en els que a nivell de partit es fan les negociacions per veure qui anirà de conseller i els repartiments de territori i de més, se li demana al president Mas que algun senador autonòmic dels que vota o que designa, diguéssim, al Parlament de Catalunya sigui del territori gironí, perquè Girona ha portat molts vots i es considera que s'ha de reclamar això. I ell va dir que sí, que proposessin noms. I com passa habitualment en el món de la política... Tu passaves per allà... No, exacte, però t'explico. Primer van proposar noms d'homes. I el president Mas va dir que no, que havia de ser una dona. I la persona que estava parlant amb el president va dir, doncs si ha de ser una dona, ha de ser la Coralí. Girona, sembla que hi haurà canvi i el president Mas va dir, doncs si no us baralleu i arribeu a un acord i només és una proposta d'un nom únic, serà la Coralí. I jo recordo estar amb el meu pare, estàvem al despatx. El coneixies tu, el Mas? Sí, però tampoc no molt. Nosaltres feia 4 anys que érem a l'oposició, Girona era encara un espai on la representació de Convergència sempre havia sigut petitona, però si ens coneixíem, però no prou. Però ell va dir, si ens posem d'acord, serà la Coralí. El teu pare? No, jo estava amb el meu pare i rebo la trucada que em diuen no pots dir que no, sí o sí, hi haurà un acord, serà el teu nom i ja pots comptar que a partir de tal dia de febrer t'aniràs de senadora autonòmica. I vaig dir que sí. Una mica la meva vida ha estat així, no? Tot el que he fet m'ha anat trobant i vaig pensar, doncs és una oportunitat, mai em hagués pensat que jo aniria al Senat, igual que tampoc mai em hagués pensat que seria regidora, més enllà de que sí, l'entorn ja ho havia viscut, i em va semblar una experiència molt interessant, tot i les crítiques, en el Senat no s'hi fa res, després una càmera que es podria... I s'hi fa coses o què? Nosaltres vam treballar molt. Sí que és veritat que a vegades tens la sensació que es repeteix la feina, perquè ve d'una cambra parlamentària, passa al Senat, es torna a repetir, després torna al Congrés. Però jo vaig viure alguns moments, perquè jo vaig viure l'etapa d'en Zapatero i després l'etapa d'en Rajoy. I va haver algun moment en què Convergència, tot i ser pocs, perquè érem al principi 8 senadors, aconseguíem incorporar temes importants en la defensa dels interessos de Catalunya i per tant, si no es feia en el primer moment al Congrés, es feia al Senat, i jo penso que sí que s'hi fa feina i nosaltres ja vam treballar moltíssim, a més també érem un grup petit, per tant la intensitat de la feina és molt major. Quina alineació hi havia de senadors per Convergència? Ara no me'n recordaré, érem 8. D'aquí a Girona qui hi havia a part de tu? D'aquí a Girona jo vaig coincidir amb en Pere Maluquer, he coincidit amb la Maria Riera de Vall, després hi he coincidit amb en Joan Beguer, de Convergència, perquè jo vaig entrar, després van convocar eleccions estatals, va marxar en Zapatero, després va entrar en Rajoy, després en Mas va durar 2 anys i va tornar a convocar eleccions, i per tant jo vaig viure molts de canvis en 5 anys, perquè jo vaig ser senadora 5 anys. I vivies a Madrid? No, jo vivia a Girona. També anaves a Mollem. Sí, jo vivia a Girona, perquè això va ser al febrer... Però tenies pis a Madrid o no? Anàvem a un hotel, no. És a dir, a mi em fan senadora al febrer del 2011, que estàvem a l'oposició, i al maig es celebren les eleccions municipals i entrem a govern. I és quan jo assumeixo el càrrec de regidora de Turisme i Comerç, que suposa molta feina. I per tant, jo en realitat el que feia era marxar dimarts al matí amb el tren, ja en aquell moment ja hi havia tren, i fèiem tot amb l'AVE, fèiem tot el dimarts i fèiem el dimecres i després el dimecres tornava. Al vespre. N'hi havia un de molt tard, no? Sí, n'hi havia un de molt aviat al matí i un de molt tard al vespre, i per tant fèiem aquests 2 dies, de manera que jo després feia Girona
doncs de dir, tornàvem el dimecres, no? Pues dijous, divendres, dissabte, diumenge i dilluns. O sigui, jo feia guàrdies al cap de setmana. A veure, i la teva freelance d'empresa d'hotelera, què va passar? No, a poc es va anar pagant. Vaig haver d'anar deixant projectes i fins que finalment només em vaig dedicar a ser senadora i regidora. Ja. Mentre vaig continuar donant classes a la universitat, perquè havia sigut professora associada i ho vaig haver d'anar deixant. I classes de què? De gestió hotelera, bàsicament, sí. Aquí, no... Aquí dalt. Sí, a lletres, sí. Sí, jo sempre aquí dalt. Per tant, feies regidora, classes i Madrid. Sí. Bueno, jo em vaig relacionar al principi amb tot un grup de diputats i senadors joves de tots els partits diferents, sobretot els que eren amics d'en Jordi Xuclà, que era diputat, i l'Àlex Saez, d'aquest grup. Ells tenien tot un grup de diputats joves que de fet eren de la Comissió d'Exteriors, i jo és a través d'ells que em relaciono molt amb altres grups, fins al punt de fer-me parella d'un diputat del PP. A veure, per tant, tens dues criatures mentre estàs a Madrid. Tinc una... No, de fet, em quedo embarassada a l'etapa final de Madrid, que és quan jo havia de ser mare a l'estiu del 2015, que és quan coincideix amb les eleccions municipals del 2015, i és quan en Carles Puigdemont em diu si em vull quedar... si vull continuar igual, no? Senadora i Girona, i jo li dic que, evidentment, amb una criatura no podré anar amunt i avall, i ell és quan em proposa quedar-me a Girona. I, per tant, jo m'instal·lo a Girona permanentment, deixant el Senat i deixant de ser regidora, començo a la fira, i el pare de la nena, doncs, va i ve, diguéssim. És ell que va i ve. Ell va i ve. I nosaltres, doncs, mira, vam ser parella durant tots aquests anys, ens vam conèixer abans que el propi Rajoy fos president, i per tant després vam viure l'etapa d'en Rajoy i tota l'etapa del procés, que podríem dir que en paral·lel ens va anar separant a nosaltres. Per tant, allà a Madrid parlaves en castellà tant a la intimitat com a políticament. Correcte. Per tant, deus anar així de castellà perfectament, perquè haver estat amb ell. L'he anat perdent, Arriba a la fira tu arribes com a directora amb una fira ja començada, que ja havia funcionat i havia aconseguit coses importants, i quan pràcticament tu t'hi poses hi ha la crisi, la pandèmia i tot aquest. Sí, de fet jo entro en un moment en què veníem d'uns anys de no direcció, perquè veníem de la crisi econòmica. Per tant, la Fira havia fet un baixón considerable. La Fira ja havia fet un baixón considerable, a més, amb l'obertura de l'Auditori Palau de Congressos, que és un gran edifici, alguns esdeveniments que s'havia fet a Fira cauen pel seu propi pes i se'n van a l'altre costat. Per tant, la Fira ve d'un moment complicat perquè perd esdeveniments i, a més, perd estalvis, perquè venia d'una època molt bona i va perdent estalvis. I a mi se'm demana que assumeixi la direcció al principi, com et deia, el 7 de gener del 2016, és quan m'incorporo a la Fira. Els primers anys anem recuperant activitat i anem millorant la situació econòmica, de fet la revertim, el 2018 vam tancar amb beneficis, per tant vam tenir un bon any. El 2019 va ser un gran any de fires a Catalunya. Però el 19 comença la pandèmia. El 2020. El març del 2020, 20 i 21, és quan patim la pandèmia. Nosaltres, de fet, vam poder celebrar la pista de gel, crec que vam poder celebrar el districte 21, que és l'antic Fira Rebaixa, i el circ. I després ja no vam poder celebrar cap més esdeveniment durant el 2020. Vam haver de fer un ERTO, com moltes empreses vam haver d'assumir la necessitat de tots els treballadors, inclusió, anar a l'atur temporalment. I a l'octubre del 2020, que semblava que s'obria una finestra d'oportunitat i que podríem fer la Fira de Mostres i reemprendre l'activitat, és quan hi torna a haver un brot fort
declaren el toc de queda i és en aquell moment en el que es decideix que Fira sigui centre d'acollida pel centre sostre, primer. És veritat, sí. Durant uns mesos centre d'acollida i després ja quasi durant unes setmanes de manera paral·lela iniciem el programa de vacunació massiva i Fira es converteix en un espai de vacunació massiva fins, de fet, al setembre de l'any passat. Sí. Grans cues i concentracions de persones i... Durant aquesta època, quan passa tot això, tu tens cura que allò funcioni, en el sentit tècnic, que hi hagi calefacció, que hi hagi llum, assistència... Sí, evidentment, al final estem treballant bàsicament durant aquells mesos, allà físicament, operativament, el comptable i jo, la resta doncs no hi eren, i jo d'alguna manera faig de coordinador dels diferents operatius i dels diferents equips. En el cas del sense sostre hi havia una participació important de l'Ajuntament, però en el cas de les vacunes, realment jo vaig pivotar molt la gestió operativa d'aquest espai, perquè venia Creu Roja per una banda, el SEM per una altra, Salut per una altra i després Fira, que feia tota aquesta aportació de l'espai. Policia municipal, la coordinació de circulació, de mobilitat... Bueno, una feina molt diferent a la que teòricament m'havia... Això em fa pensar que ara també bastant l'agilitat que hi va haver-hi quan d'una manera, dia per una altra, els llibreters et demanen fer el dia de Sant Jordi allà i en 2 dies vares muntar, en un dia i mig, vares muntar el Sant Jordi més apoteòsic que ha tingut. Podríem dir, això és admirable, jo podria dir que no hi creia gens i en canvi aquell dia devies anar molt de bòlit. Vaig patir molt, sí. Vaig patir molt, primera perquè evidentment la gent no n'és conscient i la gent només veu el que passa públicament a la Fira, però la Fira, per poder muntar un esdeveniment, té uns dies de muntatge i de desmuntatge. L'any passat es va demanar poder celebrar el Sant Jordi a la Fira, però nosaltres estàvem ja muntant un esdeveniment que venia uns dies després. Per tant, en aquest dia i mig, primer vam haver de desmuntar, netejar, i vau venir vosaltres. També em va fer cert respecte perquè veníem de la pandèmia i no sabíem si hi hauria molta aglomeració de persones. En aquell moment ja no es anava amb mascareta, però es demanava a la gent que calma. Sabíem que plouria i per tant no sabíem què passaria. Va ser un èxit absolut, es va treballar moltíssim, la gent va venir de manera massiva a recolzar-vos a vosaltres, però a recolzar... Però tu... Però, evidentment, em feia por logísticament la producció de l'esdeveniment, com controlaríem l'afluència de gent, no? Veníem de fer alguns esdeveniments amb uns protocols del Procicat molt estrictes, circulació amb espai interpersonal de metro i mig, reduint els aforaments, i clar, jo venia amb el xip del Procicat i va ser una festa. Gran congratulations. Sí, gràcies. I també ja a la teva època és quan amb tu es reforma i se li dona una visibilitat que havia quedat. Això també és un fet molt important, la manera que ara es veu i que... Sí, la Fira dins les seves possibilitats, perquè, com et deia, vivim un moment de contenció perquè no ha estat una bona etapa per la Fira. Sí que el 2016 una de les coses que se'n va encarregar va ser, per una banda, tramitar una llicència d'activitats nova que ens permetés acollir no només fires, sinó altre tipus d'esdeveniments, és a dir, que l'espai Fira de Girona sigui un espai on hi puguin passar coses i no tinguem cap tipus de problema i inconvenient, i per tant, amb la tramitació d'aquesta llicència vam aprofitar per fer una sèrie de reformes i d'obres, especialment pel que fa a temes de seguretat, tant d'incendis, d'evacuació en el cas de Sant Jordi, aquella façana de vidre tan maca i tan preciosa que ens permet veure la Devesa, a més d'incorporar 15 o 20 o no sé quantes sortides d'emergència. O sigui que al mateix temps vam aprofitar per adaptar l'edifici a uns requeriments de seguretat que els edificis actuals demanen. I ha quedat prou bé, tot i que, evidentment, a mi m'agradaria tenir un edifici nou que permetés fer moltes més altres coses, molt més polivalent. De totes maneres, Coroli, tu creus que actualment ho podries fer-ho ara si tinguessis 20 i pico d'anys tota aquesta moda? Com ho veus la situació actual de tot això?
Home, tot ha canviat i amb la pandèmia més. Jo faria tot el que he fet, exactament igual, no canviaria res. Però l'oferta que hi ha ara i les oportunitats que hi ha ara també són molt diferents, no? Jo crec que la gent jove ho ha d'aprofitar i almenys la meva filosofia de vida ha estat això, les oportunitats m'han anat apareguent i sempre que he pogut he dit que sí. Evidentment, un cop ets mare, doncs et canvia una mica la manera de veure-ho, no? Però jo crec que la vida també et dona moltes oportunitats i he tingut la sort que mai he hagut de buscar feina. Les feines m'han trobat, no? I les experiències m'han trobat. Doncs jo penso que la gent jove ho ha d'intentar, tot i les dificultats, però ho ha d'intentar. I jo repetiria, si pogués tornar a repetir la meva vida no canviaria res, si fos una vida nova m'agafaria totes les oportunitats que dona ara la vida, no? Sí, m'ho he passat bé.